El poble on vaig néixer, el 17 de gener del 1929, és el poble de Juc, molt a la vora d'aquí. Tota la meva infantesa es va passar allà i va ser una infantesa com la infantesa de tots els nois de tots aquests poblets de per aquí. És a dir, una infantesa feta d'una gran llibertat, ja que viure en un poble és viure en llibertat total, amb l'escola, que comença als 5 anys, amb la participació a la vida del poble, es participa en tot, inclús als treballs. Es pot anar per tot, es pot anar pels camps, per la muntanya, i em guardo un record molt agradable. Jo fins als 5 anys només vaig parlar català, vaig aprendre el francès a l'escola, potser una mica abans, però verdaderament em vaig posar en contacte amb la llengua francesa només a l'escola. Què diré de l'ambient d'aquí? Era l'ambient d'un poble que és, diguem, a mig camí, o al límit, diguem, entre la plana i la muntanya. És a dir, que hi havia al mateix temps la bellesa de la muntanya, amb els arbres, amb les aigues, els rius, i hi havia la plana, on era l'ambient del treball, amb la fruita, amb també encara, quan jo era petit, encara hi havia pas una cultura exclusivament de fruiters, hi havia encara blats, hi havia encara trufes, sobretot que es va passar en part just abans de la guerra del 39 i en part durant la guerra del 39, és a dir, que en aquell moment hi havia encara policultura al país, i els meus pares eren pagesos allà i jo havia, diguem, participat a tots els treballs del camp d'aquell moment. Bé, hi havia també l'ambient de les festes. La vida era ritmada per les festes del poble, les festes del poble veí, els aplecs, i aquí diem que la mainada pels aplecs seguia tota la gent del poble. Aquí anaven a Dobanova, anaven a la Mare de David, a Vilafranca, inclús recordo una vegada havien anat a Sant Martí de Canigó i això m'havia impressionat molt perquè, esclar, que canviava una mica de l'ambient d'una capella ordinària. També recordaré que quan era petit feia d'escolar al poble, això tots els nois del poble ho tenien de fer perquè com no eren molts, tots hi tenien de participar en aquest servei. I potser que, diguem, aquest ambient barroc de les esglésies potser que m'havia impressionat ja durant la meva infantesa i és per això que m'ha interessat força més tard, diguem, aquest ambient barroc de les esglésies del Conflent. A Montpeller ens trobaven allà una colònia, diguem, per ho dir així, de molts rossellonesos, de molts catalans d'aquesta part del Pirineu. Del temps de Josep Sebastià Pons, ell mateix, amb l'Enric Frere i el Xus Pregàs, que després tenien de ser els seus gendres, ja havien creat un petit grup de teatre, però ells havien marxat de Montpeller, ja el grup de teatre va decaure. I amb alguns companys nosaltres vam pensar que podien tornar a fer teatre català a Montpeller, donat que en aquell moment a Rosselló no tenien cap obra, diguem, d'interès literari que valgués la pena de ser representada.
vàrem pensar que un amic, que ja era amic de molts de nosaltres, el Cairol, el Jordi Pere Cerdà, podria potser ens escriure alguna cosa que sigués teatre, diguem, d'un valor literari, i una cosa que pogués ser representada a Montpeller, és a dir, amb un públic d'estudiants i un públic universitari. Hi havia obres de Pons que s'haguessin volgut representar també, però les obres teatrals de Pons és més aviat poesia dialogada. Perquè ja hi havia La Font de l'Albert, El Cinglar, en fi, unes 3 o 4 obres que ja havia escrit Pons, però era d'un ambient molt distint, d'un ambient molt particular. I nosaltres el que volíem fer era teatre, és a dir, teatre amb una acció, amb personatges, amb psicologia verdadera, vull dir, una cosa que fos verdaderament teatre, i això ho era, i Jordi Pere Cerdà tenia demostrat després que era un verdader autor teatral. Jo crec que és un recomençament, en fi, del punt de vista teatre, almenys és un punt de partida. Aquestes obres teatrals, aquestes obres, de les primeres de Jordi Pere Cerdà, se situen als anys 54 per l'Angeleta, 55 per La Set de la Terra i després els anys que van seguir durant uns 4 o 5 anys. Doncs, diguem, és el moment on verdaderament es veu una mena de renaixença de la cultura catalana aquí al Rosselló, però de renaixença pas del punt de vista literari, sí, del punt de vista teatral sí, perquè és una cosa, com he dit, que és totalment nova. Així com diguem, hi havia hagut unes obres, com és ara, còmiques, que eren escrites per la Lucy Bart, un tal també n'havia escrit, d'obres, diguem, dramàtiques de teatre no n'hi havia, i es pot dir que d'aquest punt de vista és una porta oberta, és verdaderament un renaixement d'aquest punt de vista. Bé, ara, del punt de vista literari, naturalment, hi havia autors, hi havia el Pons, hi havia el Brasès, hi havia la Simona Gai, el Comercino Camila, tota aquesta gent ja escrivien bona literatura des de ja feia temps. Però potser que, diguem, no es confrontaven com es pot confrontar amb el teatre, com després s'hi pot confrontar amb la nova cançó que va venir després, amb un públic, diguem, popular, amb un públic important. I això, aquest aspecte, potser que sí que porta una cosa nova. Aquest aspecte, diguem, de la cultura catalana ja obert en un gran públic. Poc de temps després, de totes formes, se tenia de crear el grup rossellonès d'estudis catalans, que crec que es va crear cap al 62, això s'hauria de verificar. És clar que alguns anys a prop algunes coses escapen, però és més o menys en aquell període, i el grup rossellonès d'estudis catalans es va crear precisament amb finalitat d'obrir, diguem, l'ensenyament del català a les escoles i, diguem, la finalitat de portar la cultura catalana a tothom. Bé, m'hi he interessat, crec, de molt jove, i per això m'hi han ajudat dues persones. M'hi han ajudat el gendre del Pons, l'Enric Frera, quan estava ja al Liceu Aragó, que havia tingut com professor, i d'altra part la revista Tramuntana i el Carles Bouví, que la dirigia. Això estava jo alumne al Liceu Aragó, quan
tinguent aquest professor, vaig descobrir, gràcies a ell, que el català que jo parlava, que era la meva llengua materna, però una llengua materna que només servia per parlar amb els pares, per parlar amb els companys, però que després ja no servia ni per l'escola, ni per res més, ni pels llibres, ja no servia. I doncs vaig descobrir que aquesta llengua podia servir també pels llibres i per expressar coses nobles, gràcies a unes lectures que aquest professor ens feia al final dels seus cursos de castellà, perquè en aquest moment no s'ensenyava el català al liceu ni a les escoles, i així em va permetre de descobrir, ja quan ja tenia els 15 o 16 anys, de descobrir autors com Josep Sebastià Pons, com Josep Casaponsa, Esteve Casaponsa, i Joan Amada, fent alguns autors d'aquí del Rosselló, que ens feia llegir al final dels cursos. També al Liceu Aragó vaig caure un dia sobre tota una col·lecció de la revista Tramuntana que havia portat un company que havia trobat a la biblioteca del seu pare, i per mi també va ser un descobriment de veure que aquesta llengua, una mica, diguem, i considerada com inferior, ja que no tenia, diguem, dret d'existència a l'ensenyament i en els llibres, doncs jo la trobava escrita en poesia, escrita i posada en la revista Tramuntana al mateix nivell com era el francès. I llavors això em va permetre de conèixer d'altra gent que escrivien i particularment un home que tenia de ser un gran amic meu després, que era el Jordi Pere Cerdà, que per a mi també havia estat una revelació del punt de vista literari, del punt de vista de la qualitat de les obres que publicava. Doncs ens varen conèixer personalment als Jocs Florals i amb l'intermediari, cal dir també, d'una amiga que era una amiga d'una meva cosina i que després tenia de ser la seva dona, que era l'Helena Cairol. Pel Josep Sebastià Pons el tenia de conèixer molt més tard, precisament pel Jordi Pere Cerdà mateix, perquè, com t'havia explicat, quan vàrem fer teatre català a Perpinyà, després de n'haver fet a Montpeller, vam pensar que ens calia, diguem, un introductor aquí al Rosselló de l'espectacle que donarien de les 7 de la Terra quan van fer la seva creació, i que per tenir públic, ja que nosaltres érem pas coneguts, i el Jordi Pere Cerdà tampoc tenia pas l'anomenada que tenia de tenir més tard, vam pensar que ens calia que l'obra fos presentada de l'Independent, que és el diari que arriba a totes les cases aquí, per una personalitat que sigués credible i que tingués autoritat. I vam pensar, jo vaig pensar que el Josep Sebastià Pons era ben indicat per fer aquesta presentació a l'Independent, i per la senzilla raó que era l'home de la més gran autoritat literària aquí al país, i també pel fet que havia estat ell que feia uns quants anys havia creat el primer grup del teatral de l'Alzina a Montpeller. I llavors li vaig anar a trobar, jo era intern a Perpinyà, era doncs l'any 56, li vaig portar el manuscrit, l'home em va rebre molt bé, a la seva casa del Bolès. Tenia una mica
diguem, de recels d'anar a destorbar un home que es considerava com un mestre, que a més alguns consideraven com un home una mica tancat, s'havien retirat en una torre d'ivori, i no, jo vaig trobar un home molt agradable que em va molt ben acollir dintre de la seva casa del Bolès, al mig dels Presseguers, però això sí, molt franc. Em va dir, bé, em fa plaer de veure estudiants que encara s'interessen al teatre català, que a més continuen un poc l'obra que nosaltres havíem creat a Montpeller, i doncs és amb força gust que llegiré aquesta obra, i si m'agrada faré un paper per l'Independent, faré la presentació. Ara si no m'agrada no el faré, vull dir, no podia ser més franc. I 2 dies després sortia a l'Independent un article del Pons presentant d'una manera vull dir, molt eloqüent i amb gran admiració La Set de la Terra. I ho escrivia en francès, perquè en aquell moment no es publicava textos en català a l'Independent, i començava el seu article dient l'esprit souffle où il veut, il a soufflé aujourd'hui sur un paysan de Cerdagne et qui nous donne une œuvre théâtrale, etc. etc. I llavors el Pons em va fer saber que li interessaria precisament de conèixer el Jordi Pere Cerdà i si podia un dia passar a visitar-lo. I doncs vaig parlar en el Cairol i vàrem passar un dia a visitar a la casa del Bolès, i l'home ens va rebre molt amablement, i en aquest moment estava escrivint el llibre de les 7 Sibelles i ens va llegir uns extractes del llibre de les 7 Sibelles. I des d'ençà d'aquest moment hi va haver una relació d'amistat molt gran entre Jordi Pere Cerdà i Josep Sebastià Pons, encara que els homes fossin 2 homes totalment distints, tant com personalitats, com del punt de vista social, com del punt de vista d'engagement polític. Tot això va impedir que hi hagués una simpatia molt gran entre l'un i l'altre, perquè era gent que s'apreciaven del punt de vista literari i crec també del punt de vista humà. I és clar que al principi, per mi, la persona que influïa més és el Josep Sebastià Pons, sobretot de cara, diguem, a la sensibilitat del paisatge, de cara a la música de la llengua, de cara a les imatges, diguem, era sobretot, diguem, els primers temes que escrivia, era difícil de destacar d'aquesta influència de l'obra de Pons, que és un encant, verdaderament. Quan entra dins l'obra de Pons és difícil de se'n destacar, com el Jordi Pere Cerdà, que al meu entendre, del punt de vista diguem, de la cultura catalana al país, ha tingut en aquesta segona meitat del segle XX una importància cabdal, perquè ha dominat una mica totes les orientacions que ha pres la cultura catalana aquí al Rosselló. La seva part és important, com havia estat important durant la primera meitat del segle XX, l'obra precisament del Josep Sebastià Pons. Els meus millors amics i segurament un amb els quals compartim més interessos, sobretot de caire cultural, però també interessos del punt de vista humà i verdaderament amb una profunda amistat.
I això que quan eren alumnes, que tenien uns 11 o 12 anys, així, que eren alumnes al Liceu, no havien gaire simpatitzat. El Verdaguer és un noi que no s'obre pas tan fàcilment, és un noi que havia tingut uns problemes d'integració, en aquest moment era fill de refugiat, va tenir uns problemes de salut, és a dir que l'home, dic pas que s'hagués tancat, però no tenia el contacte fàcil. I potser que el que ens va facilitar més el contacte amb ell i l'amistat amb ell va ser el Jordi Pere Cerdà, que diguem és un amic comú dels dos i és segurament amb ells dos que ens veiem més sovint i que ens dediquem més a la cosa de cultura catalana. El Pere Verdaguer, jo soc un gran admirador d'ell, sobretot de tota la feina que fa. M'interessa força la seva part creativa, la seva part de novel·la de ciència-ficció, que té una mica a veure amb les tècniques científiques i també amb la medicina inclús, perquè sovint en les seves novel·les, com que ha tingut alguns problemes de salut i que s'interessa força per les ciències, és un noi molt rigorós, el Verdaguer. Doncs, i retrobi en les seves novel·les, diguem, un aspecte de la meva professió i una cosa que m'agrada és el rigor científic. Bé, una altra persona, potser també que és amiga comuna de tots nosaltres, que no escriu gaire, ha escrit una mica de poesia i la seva poesia és força bona, però n'ha escrit poca. El noi fa més música que poesia. És el Reinaldo Díaz. El Reinaldo Díaz és una persona que té molta fantasia, que és molt agradable perquè és sempre content, és sempre alegre i té sempre un humor molt fi, té una filosofia de la vida extraordinari, sap molt ben prendre les coses i sense tenir l'aire de tocar, el Reinaldo Díaz té una cultura molt gran. Se li pot parlar de qualsevol cosa. Te pot parlar d'una llegenda, te pot cantar un goig del segle XVII, te pot cantar tot Don Joan, o qualsevol pare d'òpera italià. Cal dir que se dedica actualment a dirigir coros d'òpera a Perpinyà. I havia fet nova cançó, però després se'n va deixar pensant que hi havia gent que cantava millor que ell. Una amiga també que s'ha mort fa uns anys, que és la Simona Gai. La Simona Gai és la germana de Josep Sebastià Pons i amb ella compartien molta cosa, compartien particularment i primer de tot l'admiració pel seu germà, perquè tenia pel seu germà una verdadera veneració, i la Simona Gai era una persona d'una classe extraordinària, d'una facultat d'adaptació sensacional. Era una dona que era capaç al matí de pujar sobre d'un tractor, perquè és ella que s'ocupava de les terres quan el seu marit va ser jubilat i que van tornar aquí a Illa, i que al vespre es podia trobar en una inauguració de pintura, o vernissatge, com es diu aquí, sent la dona la més elegant del vernissatge. Però era una mestressa de casa deliciosa, era una dona que vos rebia amb un sentit de l'hospitalitat, amb una cordialitat extraordinàries. I era una dona que sentia molta cosa, era oberta tant a l'art com a la literatura. Ella mateixa ha escrit uns 3 llibres de poesia que són excel·lents i havia pres del seu germà una certa exigència.